Hola, doncs molt bon dia, dilluns 22 d'agost del 2022 i comencem amb les notícies més destacades de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. Les nostres comarques han reduït als últims 10 anys 4 dels 5 indicadors de contaminació de la OMS. Tot això, la temperatura mitjana continua augmentant. S'estima que els boscos calcinats necessitaran un mínim de 30 anys per a regenerar-se completament, mentre que s'està produint una allau de turistes a les llacunes de Torrevella perquè s'ha posat de moda fer-se una foteta amb l'aigua rosa al fons per pujar-la a Instagram, tot i que està totalment prohibit fer-se un bany allà. Ha caigut un 54% l'oferta de pisos de lloguer compartits. El preu mig es troba en torn als 300 euros per habitació. En esports, el TM Benidorm ha guanyat a León Orneo d'Alacant a la Copa Comunitat Valenciana d'handbol i l'Elx juga aquesta nit amb l'Almeria. Són festes a Xixona, a Finestrat, a Poble de la Guar o Benimaurell, al Col·legi Almudaina, Benimeli i seran aquesta setmana a Aigües, Bolulla, Camp de Mirra, Fatxeca, Gorga, Penàguila i Val d'Alcalà. Obrim el rebost mediterrani, proposem Jovarro Rostit i l'acompanyem amb Monastrell Tostado Lento, un rosat de vins del comtat. Això és tot per avui. Aquest servidor se'n marxa uns dies de vacances. Passeu un gran dia. Adeu.